Castells, t'he fet venir per donar-te la recaptació de la campanya que hem dut a terme per tot el país. Si confies en aquest govern, dona'ns €1. I com ha anat? Bueno, posa'ls a la caixa. Jo? Home, tu ets l'únic que té la clau. Castells, estàs bé? Sí, és només el poder de la clau. Tu no coneixes la història. Tot va començar amb el president Maragall. Jo aleshores no era com sóc ara. I només fa 6 anys. Però si és el Bruno. Bueno, Castells, recordaràs que fa 20 anys, en aquella festa del PSC, et vaig prometre que si li tocaves el cul a la Vallet Bo, que cabron, et faria conseller quan arribés el moment. I mira, aquí estem. No m'ho recordis. Aquesta és la clau de la caixa de la Generalitat. Qui la possessi té el destí del país a les seves mans, i aquesta és una gran responsabilitat. Per això no me la puc quedar jo. Que cabron. Fins i tot té una inscripció misteriosa que només es pot llegir a través del foc. Compte que crema. Bueno, nen, jo t'he de deixar perquè he quedat amb el Carot per liar-la una miqueta. No saps com mola això del tripartit. Que cabron. Va ser així com vaig descobrir que el poder de la clau desgasta el seu portador, que aquella càrrega em consumia mentre em dedicava a les tasques econòmiques típiques d'un conseller i a les no tan típiques. Envellit i cansat, molts van ser els que em van voler treure la clau, però era meva, ens pertany al meu tresor. El tresor, el meu tresor és meu. I fins ara. Uau, i tot això tenim la caixa buida com la tenim. Imagina com estaries si fóssim un país normal i la caixa plena de diners. Si haguessis vist com era el Solbes abans de ser ministre... I a més... Para. Podem parar un moment? Soler! Què passa, president? Que veig que aquest gag és com una paròdia del Senyor dels Anells, no? Molt intel·ligent, senyor president. Sí, i el Senyor dels Anells eren 3 pel·lis de 3 hores cadascuna. Ho dic per si falta molt. Bueno, sí que falta perquè, a veure, ara encara ha d'aparèixer l'Artur Mas fent d'Orco i la Marina Geli vestida d'elfa. És que la broma ja s'ha entès. A més, aquest maquillatge deu costar molt, no, Castells? No està al Castells? No. Jo crec que ha anat al món del destí per tal de llançar-li la clau i acabar amb tot això del sortilegi. Ah, sortilegi. Doncs és avui el sortilegi. Aviam si em toca.